Les persones pensen el món en funció de diversos inputs. Una cosa és de la seva pròpia experiència, però l'altra és de l'experiència que reben a través dels amics, una, i a través dels mitjans. En funció d'aquesta imatge del món, d'aquesta idea, és que ells actuen. D'aquí la importància del que expliquen els mitjans, de la seva narració sobre els fets del món, perquè tenen una repercussió directa sobre l'actuació final dels individus, de les persones. Tenen una funció de posar en relació uns amb els altres, de donar cohesió a la societat, fer compartir els temes, posar en evidència el que està passant perquè la gent pugui fer-se la seva idea. Per tant, són creadors, moduladors d'opinió pública, fomentadors del debat. Hem de participar de la democràcia, millor o pitjor, la que tenim. I això, diguem... El podem situar, aquests inicis, de fet, a la Grècia clàssica. I el que se n'adonen ja en aquell moment és que la comunicació té un valor inèdit per ajudar a la convivència de les societats. La comunicació l'entenen com una eina essencial per a construir societats pacífiques i dialogants. Per tant, aquest concepte de servei públic ve d'aquí. Quina música escolten, de quina manera es vesteixen, què volen fer quan siguin grans. Tot això els hi surt del que veuen a la televisió. Els models que els arriben són els que són i són els que veuen. I si tu entres en una classe i els hi proposes de fer un debat, veuràs que debaten com debaten a Salsa Rosa o al Sálvame. Històricament s'ha dit que els mitjans de comunicació eren el quart poder, el poder que vigilava els altres tres poders. Jo crec que avui en dia aquest quart poder està tan en contacte amb els altres tres poders que en certa forma ha deixat de vigilar-lo, no? Jo crec que el silenci mediàtic és la definició de la censura moderna actual. És a dir, no cal tallar res, no cal retallar, no cal retocar, no cal castigar. Simplement deixant d'enfocar una part i enfocant una altra part. Si no tenim llibertat, més o menys, per dir les coses com honradament creiem que s'han de dir, no està en joc la professió del periodista, no està en joc el negoci de l'industrial. El que està en joc és la democràcia. Bon dia. Bon dia, Xavi. Igual que tu els expliques com interpretar un text, però no només a llegir-lo, sinó com interpretar-lo, entendre com algú t'està influint amb el seu text argumentatiu, perquè no fem el mateix amb la televisió. Els deixem a davant d'una tele, els deixem a davant d'un ordinador, com si ells sols ja aprendran com funciona, no saben coses bàsiques. En Xavier Breil és membre d'Aula Mèdia, un col·lectiu de professors que impulsen que l'anàlisi de la comunicació sigui una matèria lectiva. Avui a classe analitzen les diferències d'una mateixa notícia segons els mitjans. De l'acte d'avui se n'han desmarcat associacions significatives com la d'afectats per l'11M que presideix Pilar Manjón, Dignitat i Justícia... La notícia de fa uns anys és sobre la convocatòria d'una manifestació contra un possible diàleg del govern del PSOE amb ETA. Hemos estado con algunos de los familiares directos de los asesinados por los terroristas de ETA. Y a 300 metros de la puerta de casa, pues los terroristas le estaban esperando y le dieron un tiro en la nuca. La classe valora que el Telenotícies va ser més rigorós. Va informar de la divisió de les víctimes davant la manifestació i va donar veu a tothom. Antena 3 Notícies no ho va fer i en canvi va afegir un vídeo sobre el dolor de les víctimes. La pregunta que us he dit, hi ha alguna cosa que surti que no estigui directament relacionat amb la manifestació? Que entrevisten a familiars de les víctimes. Tothom ha apuntat això? És claríssim. És claríssim. És com jugar amb el sentiment com a raó. Clar, vull dir, quina informació ens aporta això a la manifestació? Res. Una cosa emocional. Per què han de conèixer el llenguatge audiovisual en el segle XXI? Doncs per la mateixa raó que en el segle XIX havien de saber llegir i escriure. Si no els ensenyem a llegir i sobretot a entendre què hi ha darrere del que ells veuen a la pantalla, els estem deixant mig analfabets perquè no estan entenent el discurs més important del seu temps. I, per tant, el que està a l'altre costat de la pantalla sí que l'entén i sí que el sap. Per tant, si el que el veu no el domina, està en clara inferioritat.
amb un disseny exclusiu, modern i trencador. Quan tu els expliques quina és la màgia d'un anunci, per què els agrada tant aquell anunci, mira, és que us fan això, això i això. Ostres, clar, no ho havia pensat mai, no ho havia vist mai així. Automàticament desactives aquell discurs. Arribaràs allà on et proposis. El poder és a les teves mans. Aquest és el cotxe que et canviarà la vida. Si tu expliques què hi ha al darrere del Sálvame o de no sé què, desactives aquell discurs. Hi ha adolescents que avui en dia volen sortir en un programa d'aquests. És fàcil, no he de fer res, només he de sortir, insultar, tal, no sé què, i és un model que està davant. I si els veus, el que et deia, parlar a classe, doncs molts han après a debatre de la mateixa manera que tal. Es dona com a model gent inculta, gent sense cap ànsia d'anar més enllà, gent... Doncs és el model que es veu. Él dice que no habla de nadie, pero vio que le habló de la Pantoja cuando se enfadaron y la pusieron... A Maribel ni tocarla! A Maribel ni tocarla! Darrere de Sálvame i de molts programes similars, hi ha Telecinco o altres cadenes del grup Mediaset, propietat de Silvio Berlusconi. Són programes que generen els seus propis famosos a força de treure'ls per pantalla. És el cas de Belén Esteban, que el 2010 una enquesta situava com a tercera força política de l'estat espanyol si es presentés a les eleccions. Això obre la possibilitat de repetir l'operació que Silvio Berlusconi ja va fer a Itàlia. Organitzar una nova força política a partir de la televisió i guanyar les eleccions. Les estratègies de comunicació de molts d'aquests programes es basen en remoure frustracions personals, oferint com esquer el triomf d'altres o la unió de romanticisme i violència per excitar impulsos sexuals reprimits. Puedes tocar si quieres, ¿eh? No, está feo, ¿no? Oye, si quieres tocar, yo... ¿Seguro? Te lo juro. Toca, toca. Para ver si sabes... Entretenir simplement per fer negoci, fins i tot utilitzant valors tòxics, està als antípodes d'una comunicació útil per al desenvolupament de la societat. Un altre faci negoci enviant-nos missatges que no ens serveixen, a nosaltres no ens interessa. A nosaltres ens interessa com a receptors que la nostra inversió en comunicació, que les hores que passem davant la televisió, que les hores que passem escoltant la ràdio, que les hores que passem llegint el diari, aquesta inversió sigui rendible. Que les hores que passem el dia mirant la tele, al final diem, home, això m'ha rendit. No senzillament que ens embadoquin allà mirant coses que al cap i a la fi no ens porten enlloc. La idea dels mitjans públics és la idea que no és el negoci pel negoci, és la idea del servei. Però el servei no vol dir la cosa avorrida i la cosa que no té cap atractiu. El servei vol dir la cosa atractiva que ofereix interès. El que passa és que els empresaris privats, que els hi convé anar posant la bota sobre el coll de la pública, aquí, allà i a tot arreu, els empresaris privats el que fan és habituar l'espectador, de televisió particularment, a rebre el missatge de la banalitat, de la intranscendència, de l'estupidesa, a saber no se sap quantes coses d'uns personatges que no tenen cap interès i que va en contradicció amb la idea essencial de divulgar missatges interessants. Hem pogut sentir força vegades comentaris de directius de mitjans com per exemple Telecinco, el Paolo Basili de Telecinco ho ha dit més d'una vegada, que no tenen per què complir criteris de responsabilitat social perquè ells són una empresa comercial i estan per explotar un determinat mercat. Estem experimentant la gran contradicció dels nostres sistemes de mitjans, que és que entenem que són institucions cabdals d'interès públic, però hem permès que es mercantilitzin, que es generin uns monstres comercials els interessos dels quals són purament especulatius i lucratius. La lògica del mercat ha permès que es creïn uns grups econòmicament molt forts i clar, aquests grups tenen capacitat de pressió política molt superior a la dels ciutadans, per més organitzats que estiguin. Si construeixes grans grups empresarials, tens més capacitat per trucar a la porta dels polítics de torn i que aquests et responguin. Això és clàssic de les democràcies tardanes, de les democràcies immadures, en les quals el clientelisme encara funciona. Al març del 2010, per iniciativa del govern de Rodríguez Zapatero, es va reformar la llei que regula la televisió privada a l'estat espanyol.
Una de les novetats introduïdes eliminava un concepte fonamental, vigent des de la primera llei del 1988. El concepte que també la televisió privada és un servei públic. Alguns dels grans grups han crescut i s'han convertit en el que són gràcies a l'endeutament bancari. Per tant, tenen uns vincles amb el món financer que ni desitgen ni volen, però que els tenen. Això crea un lligament de mans molt important i unes sinèrgies d'interessos, esclar, determinades informacions. Podem veure amb la cobertura d'aquesta crisi econòmica que vivim. Si haguessin fet bon periodisme tots, haurien hagut de fer una pressió molt clara i explícita sobre el sistema financer. I no ha estat així, en absolut, en absolut. Per què? Perquè hi ha unes pressions molt fortes i unes sinergies molt fortes entre el sistema mediàtic i el sistema financer, evidentment. Unes sinergies que la professió periodística vol començar a trencar amb la publicació d'un anuari de silencis mediàtics. Un anuari sobre temes importants que no han tingut la presència que es mereixien en els mitjans de comunicació. El publica des del 2010 l'Observatori Crític dels Mitjans Mediacat, que impulsa el grup de periodistes Ramon Bernils i que té el suport, entre altres entitats, del Col·legi de Periodistes de Catalunya. És cert que tot el que fa referència a les grans empreses, a les empreses multinacionals, a les elits econòmiques, costa molt més que se'n parli. Això no vol dir que no se'n parli, perquè sempre hi ha mitjans que publiquen reportatges, sempre hi ha mitjans que donen veu a argumentaris crítics amb aquestes capes socials, però sí que és veritat que costa més que se'n parli. Jo crec que una de les raons, no la determinant, però potser una d'elles, és que aquestes empreses acostumen a ser anunciants de molts d'aquests mitjans. Temes que fan referència a institucions una mica intocables, com la monarquia, doncs també són una mica més silenciats en els mitjans o els costa trobar més espai. I després, jo diria que també hi ha tota una sèrie de temes que podrien fer referència a aquell món que la societat no vol mirar gaire, o que prefereix mirar cap a una altra banda. Seria aquest cas dels centres d'internament d'estrangers o temes relacionats més amb els centres de menors o amb els centres penitenciaris. La falta de contracte de la companyia Aigües de Barcelona, filial de la transnacional francesa Suez, pel subministrament d'aigua a la ciutat, és un dels silencis mediàtics que destaca l'anuari Mediacat 2011. Com també destaca el projecte de construcció de Tierra Santa, un parc temàtic catòlic, el primer d'Europa, al municipi de Ses Salines, a Mallorca. O els pocs impostos que paga per la seva fortuna la infanta Pilar de Borbón, germana del rei. Els autors de l'anuari assenyalen que els silencis mediàtics són conseqüència d'una barreja d'inèrcies professionals i de biaixos de les empreses de comunicació. El periodista és un treballador d'una empresa i, per tant, té unes servituds. I no es pot demanar a un treballador d'una empresa que sigui un heroi cada dia. Cada treballador sap a l'empresa on treballa de quina manera pensa, de quina manera pensa el seu director, de quina manera pensa l'amo de l'empresa. Tothom té les seves hipoteques, tothom té els seus deutes, les seves servituds i, per tant, sense, diguéssim, que ja la censura funciona ja, que hi ha molta més autocensura que no pas censura. És a dir, que la quadratura del cercle, o sigui, l'èxit absolut de la censura, del silenci mediàtic, és que no calgui que ningú et digui que no parlis d'una cosa i tu mateix decideixis no parlar-ne. I això és el que està passant. Està passant això. Amb la crisi s'està accentuant aquesta autocensura, aquesta por preventiva, dir, escolta, hi ha 1.000 persones que en els últims 4 anys han perdut la feina en comunicació als països catalans, 6.000 a tot l'Estat, de la gent que tenim feina ens estan retallant el sou, doncs tothom està espantat. I això fa que l'autocensura estigui surant molt més que abans. És més fàcil atendre les veus més fortes, perquè tenen gabinets de premsa, tenen una capacitat d'arribar amb el seu missatge als mitjans i així aconseguir que arribin a la gent. I a més els mitjans, com que cada cop tenen menys recursos, els és encara més fàcil també ja acudir a aquelles rodes de premsa convocades, als actes del poder. Però buscar actes de la gent sense poder, de la desposseïda, requereix molta més gent treballant-hi. I això va en contra de la lògica mercantilista i economicista que avui és molt forta en el si dels mitjans, tant públics com privats. Però també a vegades de manera automàtica,
només pel fet que hi ha unes persones que tenen poder polític, econòmic, social. I aquestes persones ja tenen una posició alta dins la societat. Les decisions que elles prenen, que aquestes persones prenen, té més influència sobre la societat que les decisions que prenen gent humil. I llavors els mitjans tenen una gran tendència, lògicament, a veure, a saber, averiguar i explicar què expliquen aquestes persones, què diuen, què pensen o què diuen que pensen. I llavors, de manera automàtica, transmeten més les idees d'aquestes persones que no pas de les persones humils. I aquestes persones, pel lloc en què estan a la societat, ja tenen una visió esbiaixada. És a dir, que a vegades els mitjans, sense cap mena d'intencionalitat, ja transmeten unes idees esbiaixades sobre la societat. A Catalunya, el biaix d'alguns mitjans de comunicació té especificitats pròpies, ja que alguns exploten els instints agressius del nacionalisme espanyol més ranci. Cataluña necesita España, mientras que los catalanes no les necesitamos en España. ¡Visca España! Sálvame se mantiene al margen de lo que tú estás diciendo. Eso no es cierto. Sálvame me apoya porque hay muchos espectadores españoles que dicen ¡Viva España! ¡Viva España! Aquesta agressivitat s'afegeix a la fràgil situació del català en els mitjans de comunicació. És el cas de la televisió, on les cadenes en castellà sumen una audiència de més del 75%. Aquesta llau de missatges que rebem de fora ens colonitza simbòlicament. És una colonització diferent. És una colonització que no ve per les armes. És molt més discreta, però és un gota a gota, un degoteig diari. I això que estic dient jo és una pura constatació de la realitat. Està dita amb la fredor de l'observador científic que veu regularitats en la natura i que arriba a la conclusió que cada 24 hores surt el sol. Això que estic marcant jo no és tant una opinió personal com la constatació d'un fet. Els nostres símbols quan surten a la pantalla, la nostra llengua quan surt a la pantalla, els nostres problemes quan surten a la pantalla, els aspectes que ens afecten a la nostra vida quotidiana quan surten a la pantalla, on els veiem reflectits? A quines televisions els veiem reflectits? El cost de fer un diari o una televisió per a Catalunya és el mateix que el de fer-ho per a tot l'estat espanyol. Però els mitjans catalans estan en inferioritat de condicions, ja que els ingressos que genera el mercat català són molt més petits que els del mercat espanyol. Podríem dir que entre els ingressos per publicitat de les televisions, de les ràdios, de la premsa, els ingressos del ciutadà que paga per escoltar i per llegir el diari, els ingressos d'usuari, més les subvencions i la publicitat, són al voltant, en aquest moment, pot ser entre tots els mitjans de Catalunya, premsa, ràdio i televisió, podrien ser no més enllà dels 700 milions d'euros, que és pràcticament el que factura una d'aquestes cadenes de televisió espanyoles ella sola. Això és tota la dimensió econòmica, la capacitat de finançament o d'aconseguir ingressos que té el sistema comunicatiu català. Per tant, aquí sí que hem de dir, fent un joc simplificador per entendre'ns, què ens hi cap? Què podem finançar amb aquests diners? Clar, doncs, un país com el nostre, que amb aquests diners té una televisió pública i una ràdio públiques de qualitat, una emissora privada de ràdio molt digna, unes altres també molt dignes, més especialitzades. 3-4 diaris d'àmbit general, més uns quants diaris locals. Doncs no està malament, dona prou de sí. Ara, si comencem a voler posar-hi més coses, potser començarem a sacrificar qualitat, perquè si els diners no arriben per finançar una televisió pública que amb 300 milions està competint amb una televisió espanyola de 1.000 milions d'euros de pressupost l'any, o amb dos grans grups privats de 700 o 800 milions cada un? Tècnicament, és viable que hi hagi molts mitjans de comunicació, tant si són ràdios com diaris, revistes digitals o televisions. La dificultat és fer-los de qualitat i sostenibles econòmicament per un mercat petit, amb una capacitat de finançament molt limitada. Aquí hem volgut tenir uns diaris i unes televisions que siguin allò complets, és a dir, que informen del que passa aquí i informen del que passa al món, amb la premsa, amb la ràdio, amb la televisió.
si volem mantenir aquest nivell de mitjans, és a dir, mitjans que siguin complets per si mateixos i no siguin de complement d'un altre, que si vull la informació internacional me n'he d'anar a una cadena espanyola, a un diari espanyol. Si volem això, necessitem potser menys mitjans, però més potents, molt forts econòmicament. Els antics grecs es van adonar del potencial de la comunicació per a la convivència i per fer societats pacífiques i dialogants. Al segle XXI, davant els grans canvis que s'han d'afrontar, per la crisi financera i econòmica, per la creixent escassetat de recursos naturals, pel canvi climàtic, és més necessari que mai que els mitjans de comunicació assumeixin la seva funció de servei públic. Que utilitzin tot el potencial de la comunicació per facilitar el desenvolupament social. Si permetem que eines tan poderoses com els mitjans de comunicació estiguin en mans de persones que només busquen l'ànim de lucre, aquestes persones no tindran cap límit per aconseguir aquest ànim de lucre. Si limites els guanys econòmics que aquestes empreses poden tenir, ho converteixes en un sector que ja no té interès per l'especulador. El periodisme ha de ser una eina no, diguem, de lluança o de, si vols, d'explicació adulcorada de la realitat o de simple repicat de roda de premsa o de nota de premsa. El periodisme ha d'anar una mica més enllà, ha d'intentar donar veu a totes les veus, inclús aquelles que potser són més difícils d'accedir o que potser són més incòmodes. El discurs és massa monolític, que tots els diaris s'assemblen, totes les ràdios s'assemblen, totes les televisions s'assemblen al final. I la gent té aquesta percepció de que la realitat va d'una banda i la comunicació dels grans mitjans va per una altra banda, o per una de les bandes, però no les ensenya totes. I això fa que hi hagi una necessitat social que va a més i que actualment s'està demostrant molt, s'està evidenciant molt a través de la xarxa. Però és necessari regular, perquè no tot s'hi val. Hem de prendre consciència de que les coses que expliquem tenen una repercussió sobre la vida, sobre com la gent pensa el món. I per això hem de reforçar les idees constructives i afablir les destructives. I el criteri no ha de ser els beneficis, el criteri ha de ser el servei social que fan. El servei social en la línia d'ajudar a construir la comunicació entre els éssers humans, a conèixer-nos més els uns i els altres, a cooperar més els uns i els altres, si és necessari, dins del conflicte, perquè el conflicte és consubstancial al ser humà, però comunicant-nos. Jo penso que aquí cal que nosaltres entenguem que la ciutadania ha de fer una defensa dels mitjans que els serveixen amb les seves claus, amb les seves referències i amb els seus continguts. Els mitjans de comunicació modelen la imatge que tenim del món, els nostres models i els nostres símbols, però molts banalitzen els seus continguts i a Catalunya els de la resta de l'Estat fan una forta pressió cultural. Per això, sectors diversos impulsen canvis per utilitzar tot el potencial de la comunicació pel desenvolupament social.